Hola i benvinguts una setmana més a Extra Extra de Trapella TV. Farem diferents seccions, en aquesta setmana no hi haurà Pere Miquel, però per compensar hi ha un augment de qualitat. O com a mínim ho hem intentat. Així doncs, sembla que podríem donar pas a la primera secció d'aquesta nit, és l'informatiu. Dale! Per començar, la primera notícia de la setmana és molt d'aquí prop, queda propera, i és Nissan. Doncs ja des de fa molts anys ja semblava que s'anava a tancar definitivament. La situació en què es troben són 2.000 persones treballadores i 1.000 més subcontractades que depenen pràcticament al 100% del que fan a Nissan. S'entren en negociar que hi hagi com a mínim unes indemnitzacions decents. Tenim cotxes. Els cotxes tenim aire condicionat. I sembla que ara tindrem aire condicionat a l'esquena. És correcte, Martí? I tant si és correcte, i és que la famosíssima companyia de Sony ha tret aquest invent revolucionari, el qual és un aire acondicionat de butxaca. Els japonesos ja poden portar un pirulo a l'esquena que, controlat des del mòbil, ens va refrescant. Esperem que ben aviat estigui disponible per la nostra zona. El que no volem a la nostra zona és el que està passant a Grècia amb la llei Mordassa. No és així, Pau? Sí, no ho volem, però de fet ja ho tenim des de fa uns quants anys. A Grècia hi ha hagut un canvi de llei, principalment intenta limitar molt el dret a manifestació i pot arribar a prohibir. Això ha suposat que hi hagi moltes manifestacions durant aquesta setmana, principalment a Atenes, i que s'apunti a l'onada de manifestacions que cada cop són més freqüents a Europa i arreu del món. Parlant de gent que pren el pèl a la seva ciutadania, tenim el cas de Japó, no és correcte, Martí? És correctíssim, i és que a un famós diari del Japó hi ha hagut un hacker que ha penjat una notícia falsa que uns investigadors havien descobert que l'enciam feia créixer el cabell. El hacker ens ha aportat aquestes meravelloses imatges de centenars de persones lluint aquest barret d'enciam amb l'esperança de recuperar el que els anys els hi han robat. I els que també volen recuperar, en aquest cas, qualitat de vida, és a Mali, no, Pau? Sí, Ibrahim Keita, l'actual president de Mali, va revalidar les eleccions el passat 30 d'abril i des de llavors acusant-lo d'un possible pucherazo. I l'última setmana s'han anat accentuant més les manifestacions fins que s'ha aconseguit ocupar l'Assemblea Nacional, com estem veient en aquestes imatges, i també tancar l'emissió de televisió nacional. Bloqueig de les xarxes socials per part de l'Estat i detenir els dos líders més importants activistes. Nosaltres anem acabant l'informatiu i és el cas que parlem de revoltes, doncs que la Festa Major de Sabadell sembla que serà més revoltosa del que semblava, no?, aquest any. Així és, com ens han informat els nostres companys i futurs amics de Ràdio Sabadell, la Festa Major d'aquest any serà del tot menys normal, com es reduiran els dies, es reduiran els espais de festa, però, com apunta el mateix diari de Sabadell, sembla que tindrem una festa una mica millor i una mica més multitudinària que els nostres companys de Terrassa. I fins aquí l'informatiu d'avui. Seguirem informant Què ha passat aquí? Doncs ha passat que hem anat al Cash Converters, ens hem comprat uns auriculars. Així podrem comentar en directe amb tots vosaltres els vídeos que tant ens agraden de la pesca de la setmana. Una fotografía fue lo que me quedó. Recordem que aquesta secció és la que comentem als vídeos de les xarxes socials, xarxa pesca, que més ens han agradat de la setmana. Donem pas al primer, Pau. Fum-li. Dedicat als pares que es fan els graciosos. Pum! Pam! Taca! Cuidado amb el gos.
És perillós! AKA B.I.G. Get it? Biggie, also known as the Lone Yeah! Rappers can't sleep, need A un vídeo Okay guys, I'm gonna do a d'aquests really dels cool reptes, trick que with no mai saps physics. si és So what I'm veritat using o is no. I'm using Aviam off the si edge of the table. funciona. Volíem fer en directe, però no ens ha donat. No ens ha donat la gana, senyors i senyores. Tenim palillos! Tenim palillos! Tenim corda! Tenim corda! Ah, tenim una ampolla d'aigua! Tenim La l'Aquarius mateix. No, no, la tenim. Ho tenim tot. Ho podíem fer aquí. Hem volgut fer-ho? Now that those are No hem suspended volgut like fer-ho. that, Acollonant, acollonant. and that's being held, No té cap sentit. Na, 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 na. Na, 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 tio. Passem a l'últim vídeo. Un més, rialler. AKA B.I.G. Fins aquí la pesca de la setmana d'aquesta setmana. Una fotografía fue lo que me quedó. I toca la secció més nyami-nyami. I és Panxa Contentes. Fum-li! Esta es la canción de la gallina, cocinera. Doncs, abans de passar el vídeo, us hem d'informar d'una novetat. Cada setmana farem només un de nosaltres al plat, recepta de la setmana. Empanada de verduretes i bolets i, d'entrant, recepta extra, gazpacho, que és facilíssim de fer i us quedarà mua, mua, mua. Fins aquí la recepta de la setmana. Comentar que jo, personalment, quan el Pau em va ensenyar aquest vídeo, li vaig dir, tu, quina marranada això de mullar el pa. Quan em va dir, m'ho ha dit el Carles Arguiñano, vaig callar la boca, vaig fer una reverència i vaig dir, al nostre senyor no se li porta la contrària. Fins aquí! Panxa Contentes, esta es la canción de la cocina. Esta es la canción de la gallina, cocinera. Doncs, molt bé, donarem pas a la següent secció, que en aquest cas és la secció musiqueta. Mestra. Come on! Let's go! De què va aquesta setmana? Quin gènere? Parlarem del funk, que neix als anys 60, músics principalment afroamericans, que van fusionar el soul i el jazz i més tard van entrar en joc els ritmes llatins. L'origen del nom és bastant divertit i és d'un idioma que es parla al Congo i Angola, que es diu Quilongo, i bàsicament el nom significa mala olor corporal. Per què? Ballaruca, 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 su, ballaruca, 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 su, ballaruca, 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 su. I quan parlem del funk trobem molta relació amb la música disco, ja que els mateixos artistes que feien funk també moltes vegades feien música disco. No és així, Pau? És correcte, i parlant de músics molt destacats d'aquest gènere, no ens podem oblidar James Brown, que es considera el pare del que seria el funk. El gènere ja dura fins als anys 80, tenim protagonisme a l'escena mundial de música. En l'actualitat ha tingut protagonisme en què? Doncs en fer samples. Passarem a escoltar el grup, que hem de dir que aquest vinil ens l'ha facilitat la família López Carné. Molt agraïts. El disc aquest és dels Kool and the Gang, anomenat Something Special, tret el 1981 als Estats Units, i funky, soul, meravella. Get Down On It, apunteu-lo, perquè val la pena. Get down on it, get down on it, get down on it. Total, hem parlat del gènere de la setmana, doncs toca parlar del temazo de la setmana, Nati Peluso, una cantant argentina que ja des de fa uns quants anys viu a Barcelona, així que podríem dir que el tema és mig de quilòmetre zero i mig de quilòmetre d'Argentina. Total, us deixem amb Buenos Aires,
que no te'l podràs treure del cap. I si hem d'escoltar, què hem de fer? Ai, Me empieza a molestar que haga frío en la ciudad. No paro de apagar ese despertador. I com que sabem que el ritme televisiu és molt important, i passem a la següent secció. Échale. Començo amb la secció Morechef, Masterchef, últim capítol de la temporada. I com vaig dir, la última setmana només hi ha bones notícies. Primera bona notícia. A casa, tothom, aplaudim, a casa, les mans a l'aire. Porto 2 setmanes seguides dient-ho. L'Anna guanyarà Masterchef i l'ha guanyat. Segona cosa important. Segon aplaudiment. Sisplau, a casa, tothom, celebrant. Andy va quedar segon, se'n va anar a casa plorant i per fi va rebre el bany d'humilitat que necessitava a totes les publicacions. On l'Anna surt com a guanyadora de Masterchef, només hi ha una gent que està fent el ploramiques i són els fans de l'Andy. Tercera cosa important. Ups! Què ha passat? Una història d'amor que ha commogut a tota Catalunya i a tota Espanya. Així doncs, fins aquí el Morechef d'aquesta setmana no podria estar més feliç. Per què ha guanyat l'Anna? Perquè ha perdut l'Andy! Doncs, un cop Morechef, fum-li el racó del Pau el Curiós. Doncs aquesta setmana, Santa Sofia, l'imperi bizantí construeix una església a la mateixa zona, petita, uns anys més tard la de roca i en fa una d'una mica més gran, però no és fins al 537 que es comença a construir amb un total de 10.000 treballadors. A veure, això és al centre, tenim la cúpula dalt i les 2 semicúpules ja les podem veure a banda i banda. Cau l'imperi bizantí a mans dels turcs, en aquest cas dels otomans. I què fan? No la tiren a terra, sinó que diuen, la farem una mezquita. Total, que el 1934 passa a ser un museu i fins ara havia sigut un museu. Perdó, m'he despistat un moment. Total, el dedicarem, aquest capítol del Pau el Curiós, a les empreses que no són capaces de fer un producte que duri més d'un any. La construcció porta 1.500, ha aguantat terratrèmols que l'han reconstruït, bla, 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 i segueix dempeus. Apreneu-ne, sisplau, apreneu-ne, que això és molt xulo. Fins aquí la curiositat de la setmana. Així doncs, passem a la última secció de la nit, no és així, Pau? Correcte, passem a vídeos. Que se m'ha menjat. Un petit problema tècnic amb els cascos. Així doncs, passem al primer vídeo. És un clàssic dels vídeos per anar a dormir, com seria Larva. De què va Larva? Són 2 ninotets, però que són passaventures, són 2 cucs, que són molt entretinguts, duran molt poc. Uita, que es posaran les botes, tu. Tall de digestió, Així doncs donarem pas al segon vídeo de la nit, que en aquest cas és uns senyors que es diuen Un Poco de Todo i que cada dia aquest equip pengen un vídeo d'uns 3 minuts i mig amb curiositat. Esta es la restauración de una vieja consola de Space Invader. Coses curioses, no té cap mena de coherència ni lligam un entre altre, a vegades són més llargues, a vegades són més curtes. I fins aquí la secció de vídeos. No, els del YouTube, aquí s'us acaba el xollo. Haureu d'estar més atents i atentes per diumenge a les 10 de la nit veure el programa, que no és tan difícil al YouTube us diem adeu i al xat us diem hola. Aplaudiments. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Come on!